Hola, molt bona tarda. Benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui una Furgo tranquil·leta i és perquè estem a Pilates Tàrraco. Un estudi de Pilates, a veure si avui a la Furgo ens ajudem a connectar una mica amb el cos. M'acompanya aquí la propietària d'aquest estudi, la Raïssa Jané, per explicar-nos, bé, no només què és un estudi de Pilates i una mica desmitificar la disciplina, sinó perquè també aquest cap de setmana organitzen un seminari, treballen professionals amb una escola internacional. Bona tarda, Raïssa. No sé si ens pots explicar ben bé què és aquest estudi Pilates Tàrraco. Bona tarda. Doncs és un estudi especialitzat en l'autèntic mètode Pilates. Quan diem autèntic significa original, o sigui que preserva el llegat de la metodologia, que és una metodologia que òbviament està basada en un exercici físic, però és més que exercici físic en el sentit que és un protocol de treball personalitzat, adaptat a cada persona, amb un sistema d'aparatologia que va dissenyar el propi Joseph Pilates, i això doncs requereix d'una especialització molt concreta. Llavors, és un estudi de Pilates, és una activitat esportiva no, perquè està més classificada com a exercici físic, hi ha unes diferències a nivell teòric, però òbviament és una activitat física, és exercici físic, és moviment, és control, és enfortiment. Està bé que diguis que és un espai tranquil, i això és el que volem, doncs, que la gent se senti tranquil·la, però el Pilates és un exercici físic que potser també és actiu, és dinàmic, i una mica el primer mite que s'ha de desmitificar és que és una cosa zen, que ho pot ser si la persona ho necessita, però el Pilates és un treball de força, de control, d'entrenament personal intens, i per tant és el primer mite que hem de desmuntar. Potser un dels altres mites, no sé si estaràs d'acord, és que cal ser professional i cal formar-se per impartir una classe de Pilates. No sé si en aquest sentit aquest seminari internacional dedicat a professionals està íntimament relacionat amb això. Sí, el que hi ha és una mancança de professionalització, justament, i això és un tema que té a veure més amb el recorregut històric de les diferents escoles i les diferents línies de treball, però per resumir molt, ens manca una qualificació professional que el professional, que nosaltres diem que és professor, no monitor, és una diferència amb el concepte, un professor ensenya, per tant estem més al costat de l'educació física que de l'entreteniment. Per tant, això requereix d'una formació qualificada en el sentit, doncs, com un certificat de professionalitat, etcètera, que ara encara no existeix. I doncs, el que ha passat amb el Pilates és que hi ha múltiples versions. Llavors, dintre de les metodologies que preservem la cosa més tradicional, doncs, hi ha una diversificació que impedeix, doncs, les persones interessades en ser professionals tampoc troben potser uns programes suficientment rigorosos i de qualitat. I en aquest sentit, doncs, nosaltres, a Romanes Pilates International, que es diu Romanes perquè la Romana Krisanovska és deixeble directa de Joseph Pilates, estem parlant de Joseph Pilates, és una persona que va néixer a final del segle XIX. El mètode es comença a desenvolupar, per dir-ho molt resumit, a Nova York, a principi del segle XX. La Romana està en aquest context, però ja és morta des de fa uns 10 anys. Vull dir amb això que som una mica una línia que el que fa és continuar aquest llegat, i això té un valor avui en dia, perquè sembla que amb tota la modernitat entesa com la digitalització, l'online i no sé què, sembla que les coses tradicionals tinguin poc valor, no? Llavors, en aquest sentit, reivindiquem el valor doncs d'aquesta metodologia pels beneficis i objectius i propòsits, doncs, que inclou o conté. No, abans la Raïssa i jo parlàvem i comentàvem que aquesta escola internacional Romanes és una mica la universitat del Pilates, no? Perquè es dedica, doncs, a formar tots aquells futurs professors de Pilates. No sé si ben bé ens podries explicar com funcionarà aquest seminari aquí a Tarragona i detallar-nos si és la primera vegada que la ciutat acull una formació d'aquestes característiques. Sí, és la primera vegada que a Tarragona i en aquest estudi acollim aquest esdeveniment. Llavors, els seminaris de Romanes Pilates són, diguéssim, una part del contingut en el programa de formació, que és un programa que té una durada com d'un any. Llavors, doncs, ara, que és una nova etapa en el sentit organitzatiu, som una comunitat a Catalunya i a Espanya de
professors certificats i coordinadors d'aquesta formació. Llavors, doncs el programa de treball es fa en un centre en concret, que són un seminari intensiu, on diguéssim es donen tots els continguts teòrics, pràctics, etc. I després els estudiants poden fer les seves observacions i pràctiques, que són moltes hores, en total són unes 700 hores, que això també difereix com de moltes formacions que en un cap de setmana donen un títol de pilates, això és nefast. Llavors el que et volia dir és això, doncs, que els estudiants que no cal que visquin a Tarragona. A Tarragona es fa aquesta primera aproximació, som més de 35 persones que estarem aquí, gent de Portugal, gent d'Itàlia, gent d'aquí del país, professors que estan vinculats a la comunitat però que estan fora d'aquí. Per tant, és un esdeveniment internacional literalment. Llavors té el seu valor perquè a Tarragona doncs, això no s'ha fet mai i no s'ha fet mai amb aquesta línia d'escola tan particular. Ja m'has anat comentant algun dels mites que estan al voltant de tot aquest món dels pilates i tot el sector, però ara has comentat una cosa que m'ha interessat molt, que és el fet, no, de que potser en cursos d'un cap de setmana la gent ja té títols de pilates. Com afecta això, si afecta negativament a tota la gent que us dediqueu totalment professional en aquest sector? Sí, això des de l'Associació de Professionals del Pilates de Catalunya, que des d'aquí faig una crida als professionals de Pilates a que es facin socis, i formo part de la Junta, doncs, bueno, soc la presidenta, però això no té un valor, és a dir, perquè algú havia de ser, però els de la Junta fem les funcions tots alhora, vull dir que no vull otorgar-me un càrrec perquè sí, però bueno, és veritat, és la posició que ocupo és aquesta, no? Doncs aquesta associació és molt eclèctica i molt heterogènia i respon a diferents línies de treball. De fet, Romanes Pilates som la minoria en aquesta associació. Per tant, el que estem intentant és consensuar uns mínims a nivell formatius. Però clar, això, aquest aprofitament en el mercat com de productes formatius ràpid, instantanis i molt banals, respon a un buit legal i a una manca de regulació. Per tant, i això és amb el que s'està treballant, és a dir, amb definir una categoria professional en el tema del Pilates, i això està en marxa ja des de l'INQUAL, que és l'Institut Nacional de Qualificació Professionals, s'ha redactat unes bases, un programa de formació base, i això serà una mica el que s'ha recollit amb diferents sensibilitats i línies de treball, i el denominador, una mica, les bases comunes seria el mètode Pilates, és un treball que inclou sí o sí aparells per la seva execució. I el mat, que és el matalàs, la màrfaga, que és el més conegut, forma part del sistema i també forma part d'un aparell, una eina de treball. Vull dir que si no es concep el pilates, si no es defineix la qualificació professional en base a això, no tenim pilates. El pilates no és un treball només de pilotes i elements varis que són vinguts com de la tradició més fitness, més de rehabilitació fisioterapèutica, ho dic amb tot el respecte, això. El que passa que el pilates és més que això. Per tant, ara es tracta de que unifiquem sensibilitats i es defineixi. Està definit, està aprovat el programa i ara cal implementar-lo. I això és política i cosa administrativa, perquè això formarà part d'un sistema d'avaluació en l'acreditat, que és una competència de habilitats professionals i una certificat de professionalitat. Això és el que ens igualarà a tots els professionals més enllà de les diferents línies de treball i escoles, que jo en defenso una concreta, però com a professional en el sector el que també vull és que hi hagi un reconeixement i un prestigi d'aquest ofici, perquè és un ofici també. És a dir, que potser una mica la lluita que teniu ara al sector i amb aquesta associació és la professionalització de doncs tots els professionals i que pues, anar trencant una mica tots aquests mites que envolten el pilates que potser estan generats per aquesta moda sobtada que, no, que de sobte tots volem anar a fer classes de pilates, tots pensem que fer pilates és fàcil i anem només a fer zen i tranquil·litzar-nos. Sí, ho has dit molt bé, és tal qual això. Sí, és important per l'associació, és important una unificació de criteris, no és fàcil perquè doncs hi ha persones que s'han format amb 200 hores, hi ha persones que s'han format amb 900, com és el meu cas. Òbviament, hem de trobar un punt mig. Ara mateix, si no m'equivoco,
la base des de la qual s'ha fet aquest document que ha d'unificar una mica el criteri professional, crec que està en 300. Des del meu punt de vista és insuficient encara, però és més que 100. Per això et dic que és un sector bastant, bastant eclèctic. I després, òbviament, aquí hi ha una indústria del sector esportiu doncs, que també s'acull aquest filó del Pilates i llavors diguéssim, existeixen diferents models per practicar Pilates, des d'un estudi especialitzat a una instal·lació esportiva municipal, a un gimnàs privat. Llavors, cada model de negoci adaptarà segons la seva visió, doncs, aquesta oferta. No? L'important és que a nivell tècnic i a nivell de metodologia i de concepte es preservi el Pilates doncs, tal com és, perquè si no, no es diria Pilates, es diria una altra cosa. No? Doncs moltíssimes gràcies a la Raïssa Gené, que és la propietària d'aquest estudi de Pilates, Pilates Tàrraco, que no només ens ha explicat tot aquest seminari internacional que s'ha organitzat aquest cap de setmana a Tarragona, sinó que ens ha ajudat una mica a entendre realment què és els Pilates i, igual que en qualsevol altre sector, la importància de la professionalització. Moltíssimes gràcies, Raïssa, i nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adeu!